pares, eh, les mares sí. i els tutors d'aquells menors com eh, ja tenen, per definició, l'obligació de vetllar per l'interès dels seus fills, però el que vol eh, la llei és establir específicament l'obligació i després el dret de poder-ho corregir, si, si és el cas, d'establir la obligació de vetllar eh, per l'interès dels fills menors d'edat en relació als continguts de la xarxa. tots sabem que es pengen eh, fotos, s'expliquen situacions personals, es participen en eh, chats eh, comparteixen moments de, de la vida íntima a vegades i això jo crec que en moltes llars del nostre país i m'imagino que dels altres són debats que es tenen gairebé cada dia de quin ús es fa de les xarxes i el que canal normal de resoldre aquestes qüestions, òbviament, és el diàleg amb els fills i, uh -huh. i l'acord en l'àmbit familiar, però hi pot haver circumstàncies en què aquest diàleg no doni el fruit eh, desitjat i calgui, o els pares i mares considerin que cal eh, prendre altres decisions i pels seus mitjans no se'n poden sortir. Per tant, el que fem també és habilitar eines, obrir la porta expressament perquè, si cal, eh, via justícia, eh, els tribunals es pugui eh, reconduir una situació que el pot perjudicar de present però també el pot perjudicar de futur, perquè el que diem, l'empremta digital al final eh, perdura i quan eh, aquest fill o filla menor d'edat al cap de 4, 5, 6, 7 anys vagi a buscar feina, Potser un acte que semblava ingenu al eh, seu criteri, però potser no a criteri dels seus pares, doncs quan tenia 16 anys, quan en tingui 22, li pot tancar una porta laboral i per tant eh, segur que aquestes qüestions eh, les hem de vetllar i hem de ser conscients de l'impacte que tenen els continguts a la xarxa.